Estem entrant a Esplugues i ens dirigim a la manifestació convocada amb el motiu de la persecució als joves activistes que durant tants anys van resistir al pla Caufec. Si això no fos prou, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya li va semblar normal que en el projecte aprovat per l'Ajuntament s'hagués mentit sobre el cost del soterrament de les línies elèctriques, que es multipliqués per 7 l'edificació permesa pel Pla General Metropolità, que els beneficis obtinguts per la constructora fossin desorbitats i superessin injustificadament el cost del soterrament. Escoltes d'Esplugues. Sí, són alcaldes. Mira tota la mobilització que han notat. Estan defensant el seu poble i la muntanya del seu poble i que els vulguin posar a la presó, doncs tothom es mobilitza per ells, no? Enrique. És això, que qualsevol no pot dir alguna cosa sense potser jugar-se a la presó. És el que s'estan queixant. Que sou de alguna colla? De la colla de Segantés, d'Esplugues, sí. Realment el motiu s'ho val. Bé, hem de recolzar aquestes penes que els hem posat amb aquests companys, perquè no deixen de ser companys i amics, i aquesta injustícia pues, l'hem de manifestar d'alguna manera, no? Llavors, què més i quina força major que a part de familiars, amics, que les entitats culturals del poble recolzem.